Continuem en plana política explicant que el grup municipal de Ciutadans a l'Ajuntament de Reus ha proposat que s'instal·lin maquetes tipològiques als monuments i estàtues més importants de la ciutat. La moció presentada pel Partit Taronja i que es debatrà al ple d'aquest divendres planteja que l'Ajuntament instal·li aquestes maquetes perquè les persones amb discapacitat visual puguin fer-se una idea de la forma que tenen els monuments i estàtues de la ciutat mitjançant el seu tacte. La instal·lació constaria d'aquestes miniatures i d'unes plaques en braille perquè puguin llegir tota la informació i accedir així al patrimoni cultural de la ciutat. A més, Ciutadans també presentarà al ple d'aquest pròxim divendres una pregunta en relació amb les persones celíaques de la ciutat de Reus per millorar així la seva qualitat de vida.